Balear preveu traslladar el Fast Ferry encallat al llot de Castaví al port d'Eivissa en els pròxims 2 dies. Ara que ja s'ha buidat el tanc de combustible d'Estribó, la zona més afectada, podran començar a flotar-lo, aixecaran la part enfonsada amb uns flotadors per poder-lo traslladar fins al port. Balear ha obert una investigació interna i col·labora també amb la Comissió Permanent d'Investigació d'Accidents i Incidents Marítims per esclarir què va passar. Recordem que aquest any l'Ecolutz va xocar contra l'illot dimarts a vespre mentre feia la ruta a Eivissa-Formentera.